Bé, bona nit a tots. Dona gust veure este saló de ple, estan ple de gent, no?, que ve avui a acompanyar-nos en la sessió ordinària número 17/2019 del ple de l'Ajuntament de Benicarló, que té lloc avui dia 31 d'octubre de 2019 a les 21 hores. Anem a començar en l'ordre del dia. El punt primer és l'aprovació, si escau, de les actes de la sessió ordinària número 15/2019 de 26 de setembre de 2019 i de la sessió extraordinària 16/2019 del 15 d'octubre de 2019. Volen fer alguna esmena a l'acta? No? Doncs passem el punt a votació. Vots a favor? S'aprova per unanimitat. El punt segon és el dictamen a la proposta de ratificació del nomenament de les falleres majors i cors d'honor 2020. Comissió informativa de l'àrea de serveis al ciutadà en sessió extraordinària celebrada el dia 24 d'octubre de 2019. Primer, ratificar el nomenament de la Junta Local Fallera de les falleres majors i les seues cors d'honor per al 2020 i nomenar Fallera Major Infantil de Benicarló 2020, Rocío Martínez Montaña. Cor d'honor infantil, Erika Fernández Cervera, Leire Caldés Palomo, Sara Martín Rodríguez, Ona Pallarés Sánchez, Alexia Cucala Loriente, Noa Jiménez Albiol, Malena Tomás Ruiz. Fallera Major de Benicarló 2020, Andrea Simó Zaragoza. Cor d'honor, Marta Bordas Nieto, Raquel Tomás Sagasta, Paula Requena Febrer, Carolina Gellida Belmonte, Patricia Mustieles Cerdà, Marina Albiol Gargallo, Conchín Bascuñana Esteve, Ana Vives Prats, Ainhoa Núñez López, Laura Febrer Rico, Tamara Molina Quevedo, Anna Quixal Orero. Segon, que es trasllade aquest acord a la Junta Local Fallera per al seu coneixement i satisfacció. Bé, Andrea, Rocío, com ha llegit el secretari de la corporació, avui el que hem vingut aquí és a ratificar el vostre nomenament com a falleres majors 2020, vosaltres com a falleres majors i les Corts d'Honor per al 2020 de la representació de les falles de Benicarló. Avui sou ratificades per el ple de la Corporació Municipal, que com sabeu és el màxim òrgan de representació de tots els veïns i veïnes de Benicarló. Aquí, els regidors, representem legalment a tots els ciutadans de Benicarló i hem sigut escollits democràticament i així ho fem. La veritat és que fa pocs dies vau estar escollides pel món faller benicarlando com les representants de la festa 2020. I és que les falles ens permeten formar part de la comunitat, culminar un sentiment de poble, un sentiment de ser d'un grup i d'un lloc i relacionar-nos en amics i veïns, en aquest espai de convivència que és la falla. Realment, això que acabo de dir és el que va dir Andrea, o molt paregut, en una entrevista que li vaig escoltar, on per a ella les falles eren realment un espai de convivència i un espai on les relacions es forgen en un any, però per a tota la vida. Enhorabona, Andrea, Rocío, enhorabona també a les Corts d'Honor. Avui comença el vostre any, un any que tindrem l'oportunitat de conviure junts i tindreu l'oportunitat de representar el vostre poble. Enhorabona també a Carla i a Hilde, que ara fa un rato han estat nomenats també els encarregats de posar la paraula en l'acte de l'exaltació, que serà el dia 30 de novembre. Falta menys d'un mes per al gran dia. En nom de tota la Corporació Municipal, enhorabona a vosaltres, a totes i a les vostres famílies i que passéssiu unes bones falles, que passéssim tots unes bones falles. Enhorabona i moltes felicitats. Bueno, i ara anem a votar, perquè és un dictamen i hem de votar. Vots a favor de la ratificació del nomenament? Bé, doncs s'aprova per unanimitat.
Bé, doncs anem a seguir en l'ordre del dia del ple municipal. Si voleu acompanyar-nos, seguiu aquí. I si voleu, abandonar el saló, el que vulgui ser. El punt tercer és el dictamen a la proposta de nomenament dels representants dels serveis socials al Consell Escolar Municipal. Comissió informativa de l'àrea de serveis al ciutadà en sessió extraordinària celebrada el dia 2 d'octubre de 2019. Proposta d'acord és proposar al Consell Escolar Municipal el nomenament dels següents professionals com a representants dels serveis socials municipals. Titular, Ana Júlia Ramos Galindo, educadora social. Suplent, Octavio Fernández Lourido, treballador social. Bé, doncs este punt simplement és que la nova llei de serveis socials inclusius de la Generalitat, que va entrar en vigor el dia 22 de març, parla de la coordinació, col·laboració i cooperació interadministrativa i interdepartamental, i en l'àmbit local, en el Consell Escolar Municipal, diu que s'ha d'incloure una persona designada per la corporació que tindrà veu i vot i que representarà els serveis socials municipals. Com que els tècnics adscrits al Servei de Família, Infància i Adolescència de l'Àrea de Serveis Socials i Polítiques Inclusives realitzen intervenció en la problemàtica, sobretot, de l'absentisme i abandonament escolar i participen en la mesa de l'absentisme escolar juntament amb la comunitat educativa, doncs la regidoria de Serveis Socials i Polítiques Inclusives ha designat com a membre del Consell Escolar Municipal a la persona que acaba de nombrar el secretari, que és Ana Júlia Ramos Galindo, com a educadora social, i a l'altre treballador social, Octavio Fernández, com a suplent. Simplement és que entren a formar part del Consell Escolar Municipal. No sé si volen afegir alguna cosa. No? Doncs passem el punt a votació. Vots a favor. S'aprova per unanimitat. El punt quart és la ratificació del decret d'alcaldia de data 24 de juliol de 2019 de sol·licitud d'autorització per a la instal·lació d'un polígon de tir en el camp de tir Bovalar. Bé, me comenta el senyor secretari que llegirà la part dispositiva del decret. Primero. Solicitar a la Dirección General de la Guardia Civil, Jefatura de la Intervención Central de Armas y Explosivos, la autorización de instalación de un polígono de tiro consistente en el campo de tiro ya existente y campo de tiro de Compact Sporting. Segundo, remitir a tal efecto la siguiente documentación. Certificado Penales Alcaldesa, memoria descriptiva de la instalación en la que se incluyen las especificaciones requeridas en el artículo 151.1.c del Real Decreto 137/93, certificado de idoneidad de las máquinas lanzadoras, planos de información, consentimiento escrito de los propietarios de las fincas con números de parcelas 292, 302, 217 y 572 del polígono 14, en el que autorizan la caída de plomos y cierre de las fincas durante las tiradas. Tercero, dar traslado al presente decreto a la intervención municipal. Senyor Jovaní. Gràcies, senyora alcaldessa. El que portem avui al ple és la ratificació de l'ampliació de camp de tir a polígono de tir en la instal·lació esportiva del Bovalar. Volen afegir alguna cosa? No? Doncs passem el punt a votació. Vots a favor? Bé, doncs s'aprova per unanimitat. El punt cinquè és el dictamen a la proposta de ratificació del decret del tinent d'alcalde delegat de l'àrea de contractació i patrimoni de data 8 de maig de 2019, pel qual es resol declarar el desistiment de l'expedient 4/2010 relatiu a la mutació de manial externa per a la transmissió de la titularitat de la parcel·la mencionada en la part expositiva a la Generalitat Valenciana a través de la Conselleria d'Economia, Hisenda i Ocupació amb destinació a la ubicació de l'Escola Oficial d'Idiomes. Comissió informativa de contractació i patrimoni de data 16 d'octubre de 2019. Proposta d'acord. Ratificar el decreto del teniente de alcalde delegado del área de contratación y patrimonio de fecha 8 de mayo de 2019 por el que se resuelve declarar el desistimiento del expediente PAT 4/2010 relativo a la mutación de manial externa
per a la transmissió de la titularitat de parcel·la a la Generalitat Valenciana a través de la Conselleria d'Economia, Hacienda i Empleo, con destino a la ubicació de l'Escola Oficial d'Idiomes. Bé, com ha llegit el secretari, avui el que venim aquí és a ratificar un decret que ja va ser firmat en data 8 de maig de 2019, que ja va ser enviat a la Conselleria, de desestiment d'esta mutació demanial de la parcel·la per a la ubicació d'una escola oficial d'idiomes. Bé, si fem una miqueta de memòria de tot aquest expedient, i pot sonar una mica estrany, però penso que ho hem d'explicar, al maig de 2010 l'Ajuntament de Benicarló va decidir incoar expedient administratiu per una mutació de manial externa per a cedir a la Generalitat Valenciana els terrenys per a la construcció d'una escola oficial d'idiomes en els terrenys i per a l'adequació de l'IES Ramon Cid. Això, com dic, era el 27 de maig de 2010. En la sessió plenària del 27 de gener de 2011 se va aprovar definitivament esta mutació de manial per a la transmissió de la titularitat de la parcel·la que estem parlant, que és la partida Senador Lí, polígono 11, parcel·les 503 i 504, en destino en la ubicació d'una escola oficial d'idiomes, la construcció de la qual tenia que anar a càrrec de la Generalitat Valenciana. S'acordava també en aquell pleno donar de baixa dins de l'inventari general de béns municipals este bé patrimonial, i se va donar trasllat a la Conselleria d'Economia, Hisenda i Empleo de la Conselleria de Cultura i a la Conselleria de Cultura, Educació i Ciència de la Generalitat. Com dic, va ser notificat a la Conselleria el dia 2 de febrer de 2011. Està clar que quan se fa una mutació de manial, l'Ajuntament acorda en ple esta cessió d'estos terrenys en un objectiu concret, però també se requereix l'acceptació, o sigui, es preceptiu que l'acceptació per part de la Generalitat Valenciana de la citada transmissió. En l'any 2013 se va enviar documentació a la Conselleria d'Economia, Hisenda i Ocupació en l'objecte que l'òrgan competent de la Generalitat acceptés esta mutació de manial que mai va acceptar la Generalitat. En l'any 2013 també el director general de Patrimoni va indicar que la documentació remitida també s'havia d'enviar a la Conselleria d'Educació, Cultura i Esport, i així ho va fer l'Ajuntament el dia 20 de desembre del 2013. Bé, doncs, des de l'any 2013 ara no s'havia produït cap canvi en aquest expedient i vist que havia transcorrit tant de temps des que es va remitir l'acord de ple sense que la Conselleria d'Educació i Cultura i Esport hagués fet les obres per a les quals s'havia fet aquesta mutació de manial, doncs és quan l'Ajuntament emitix un decret, com dic, firmat per el regidor de Contratació i Patrimoni, desistint d'esta mutació de manial. Este decret s'envia a la Direcció General de Patrimoni el dia 29 de maig, contesta la Direcció General del Sector Públic, Model Econòmic i Patrimoni, que en la relació al decret de desestiment i l'arxivament de l'actuació de l'expedient administratiu per a la construcció d'una escola oficial d'idiomes li comunica que s'ha donat trasllat del mateix a la Conselleria d'Educació. Això ens ho envia, com dic, la Direcció General de Patrimoni el dia 18 de juny del 2019 i el dia 10 de juliol del 2019 tenim un altre escrit de la Generalitat Valenciana, de la Sotssecretaria i la de la Subdirecció General de Règim Econòmic del Servei de Gestió Patrimonial, on ens requereixen que la parcel·la de l'IES Ramon Cid, on està afegida la parcel·la de lo que era l'antic Col·legi Jaume I, ha de regularitzar-se perquè no està cedida a la Conselleria i amb la finalitat que se facin les obres allí que hi ha previstes s'ha de regularitzar aquesta situació patrimonial. De manera que el que venim a fer aquí és ratificar aquest decret i des de Patrimoni de l'Ajuntament s'està treballant per a regularitzar, com ens requereix el Patrimoni de la Generalitat, la parcel·la on està ubicat l'IES Ramon Cid i l'antic Col·legi Jaume I per a poder-la fer una mutació de manial, però no condicionat a la construcció d'aquesta escola oficial d'idiomes que, com sabem,
pues no va a construir-se, que s'havia creat per decret aquesta escola oficial d'idiomes d'àmbit comarcal, que es diu el Maestrat, on aquí a Benicarló tenim una delegació ubicada en l'IES Joan Coromines, i el que fem aquí, com dic, és desistir d'aquest expedient i paral·lelament s'està treballant en l'expedient patrimonial per a cedir tots aquests terrenys per a que se pugui regularitzar la situació de la parcel·la on està ara el Ramon Cid i el Jaume I. No sé si volen afegir alguna cosa, si mañà, no? Doncs passem el punt a votació. Vots a favor? S'aprova per unanimitat. El punt 6è és el dictamen a la proposta d'aprovació del reconeixement extrajudicial de crèdit número 6/2019 corresponent a l'expedient de l'OACSE, relació de factures F/2019/22. Comissió informativa d'Hisenda i Serveis Econòmics en reunió ordinària celebrada el dia 21 d'octubre de 2019. Proposta d'acord. Primer, resoldre la discrepància formulada pel senyor interventor en el seu informe número 206/2019, de data 3 d'octubre de 2019, per tractar-se d'actuacions de l'administració municipal nules de ple dret. Segon, aprovar el reconeixement extrajudicial de crèdit número 6/2019, que es presenta en l'annex adjunt, per un import total de 211,31 euros i que correspon a les factures que s'expressen en la relació de factures número F/2019/22. Senyora Cerdà. Gràcies, senyora presidenta, senyora alcaldessa. Avui el que portem a ple és la relació de factures de reconeixement extrajudicial, que ja que hi ha hagut un canvi en la intervenció, ha canviat el criteri, penso que aquestes factures se portaven a la Junta Rectora i ara se portaran aquí al ple. És una relació de factures que són d'una comunitat de béns, d'una CB, i com ja sabeu, les administracions públiques no deurien contractar amb elles i s'anava treballant habitualment amb ella i es mirarà la manera de subsanar-lo. Volen afegir alguna cosa? Senyor Mañà. Molt breument, efectivament, és una relació de factures de molt poc volumen, està clar, són 211,31 euros, no? Com està en l'expedient, que són gastos de petit material que s'ha utilitzat tant en la residència de Sant Francesc com en la residència de Collet, com en el centre 9 d'octubre. No obstant, vostès saben que nosaltres, quan hi ha temes de CBs, ens els teníem. No obstant, no es tracta només d'un tema d'una CB, sinó que es tracta d'un tema on no s'ha seguit el procediment de contratació i nosaltres, donat l'informe d'intervenció, votarem en contra. Gràcies. Senyor Martí. Gràcies, senyora Miralles. Nosaltres votarem en contra d'aquest punt i dels pròxims 8 pel mateix motiu, perquè sempre han comentat que les administracions deuen de ser un exemple pel ciutadà de legalitat i un ajuntament també deu de ser-ho. Hem de ser capaços de la nova digitalització de l'Ajuntament facilitar als propis treballadors i als propis funcionaris que facin les gestions de forma operativa i ràpida i conforme a llei, i que al final no tinguéssim que alçar pràcticament cap reparo d'intervenció i que tot vagi com té cana. Nosaltres en aquest punt i en els pròxims 8 votarem en contra pel motiu de sempre, en què ojalà aquests reconeixements, aquesta aprovació de reconeixements d'oficials de crèdit, pronte deixen d'estar. Gràcies. Senyora Escudero. Bé, doncs, vol afegir alguna cosa, senyora Cerdà? No? Doncs passem el punt a votació. Vots a favor? En contra? Bé, doncs aprova per 14. No. 13 vots a favor. I 8 en contra. No. Sí, 8 en contra. El punt 7è és el dictamen a la proposta d'aprovació del reconeixement extrajudicial de crèdit número 7/2019 corresponent a l'expedient 7/2019 de l'OACSE, relacions de factures 23 i 24. Comissió informativa d'Hisenda i Serveis Econòmics en reunió ordinària celebrada el dia 21 d'octubre de 2019. Proposta d'acord. Primer, resoldre la discrepància formulada pel senyor interventor en el seu informe número 207/2019, de data 3 d'octubre de 2019, per tractar-se d'actuacions de l'administració municipal nules de ple dret. Segon, aprovar el reconeixement extrajudicial de crèdit número 7/2019, que es presenta en l'annex adjunt, per un import total de 16.000
251,61 euros i 24.082,44 euros i que correspon a les factures que s'expressen en la relació de factures número F/2019/23 i F/2019/24, respectivament. Senyora Cerdà. Gràcies, senyora alcaldessa. Bueno, se tracta de dues factures. La primera és un acumulador d'aigua per al centre del Collet, que després de buscar diferents subministradors vam tindre que, tot i sabent que superàvem el límit legal que s'estableix en el procés de contractació d'un any, doncs vam tindre que tornar a tindre present en este proveïdor, que era l'únic que ens lo podia subsanar. I la segona factura són de caràcter obligat de reposició per a que les persones que estan en els centres puguen estar ben ateses i no estan això, doncs estem en el procés de la modificació de l'RPT per a la incorporació d'un tècnic TAC que ens pugui redactar les licitacions corresponents. Bona nit, senyor Manyà. Sí, moltes gràcies. Bueno, efectivament aquí són dos relacions de factures. Una, com veia la concejala, és la regidora. És una única factura d'un acumulador on no s'ha seguit el procediment de licitació, però clar, són 16.000 i pico d'euros. I en segon lloc és una relació de 24.000 i pico d'euros de moltes coses, no? Des d'aliments, està manteniment, subministres, serveis. Efectivament, com vostè deia, fa falta licitar. Jo el que els animo és que efectivament, si tenen que cobrir la plaça, ho tenen que fer, perquè efectivament és que si no ens trobarem contínuament en aquest tipus de... I moltes vegades sempre dic el mateix, no és que siga un algo que se faci en coses rares, a vegades pues, la pròpia dinàmica de la vida, la pròpia dinàmica del tindre que atendre el servei se fa que les coses se tinguin que fer sense licitació, i això és entendible, però també és entendible que des del punt de vista d'intervenció pues, se tinguin que ficar aquests reparos. Però el que està clar és que algunes d'aquestes coses sí que possiblement se podrien passar sense fer aquesta supervisió tant d'haver tingut una licitació, però hi ha unes altres que sí que requereixen que se tingui aquesta licitació, per lo menos pel fet d'aquestes, nosaltres sí que votarem en contra d'aquestes dues relacions de factures. Moltes gràcies. Senyor Martino, senyora Escudero. Senyora Escudero. Gràcies. Jo una mica en referència al que estava dient el senyor Manyà, és un punt una mica diferent a l'anterior. En aquest cas, l'anterior eren factures menudes de material d'oficina, material de cuina, que encara que la llei de contractes contempla que han de tindre una contratació, es pot justificar que per la quantia no hagi sigut una prioritat abordar-la dins dels centres de l'OACSE. En aquest cas és una mica diferent, són factures de quanties més elevades, estem parlant que aquesta segona partida de factures són 24.000 euros, i a més són moltes de serveis estables, com vam parlar ja en la Comissió d'Hisenda. Són serveis que se van a seguir prestant en una continuïtat i una periodicitat previsiblement llarga. Tenim exemples, servei de menjador del centre del Collet o de Sant Francesc, l'assessoria laboral de l'OACSE, assistència informàtica també del centre, subministrament de gas, serveis continuats i estables que requereixen una licitació per tal d'estar en la llei. Des de Compromís hem acordat donar un vot favorable a l'aprovació de factures en aquells casos en què veiem que hi ha una predisposició a la millora o s'està treballant en buscar una solució, pues, que la licitació estigui en marxa o que s'estigui redactant el plec o que s'estigui estudiant de quina manera se pot redactar aquest plec. En aquest cas no tenim clar quina és la solució que s'està buscant per a aquesta problemàtica i la resposta que van tindre és més o menys la que hem sentit avui en el ple, que hi haurà que fins que no hi hagi personal en l'OACSE no es pot abordar la problemàtica. Este personal també estava previst cobrir-lo l'any anterior, l'any abans, i al final no va arribar. Per tant, ens fa patir que l'opció no siga una solució propera i que s'acaba allargant més de lo normal. Ens caldria veure alguna alternativa més real a l'hora de poder veure aquesta predisposició, com dic, a la millora. Per exemple, potser oferir el suport des de l'Ajuntament. Són 4 o 5 licitacions a la qual cosa se reduiria molt la part de les factures. Altres àrees de l'Ajuntament han oferit, per exemple, l'àrea d'informàtica en assistència informàtica a l'administració electrònica. Per tant, podria ser una opció. Com dic, ara mateixa no veiem unes alternatives clares, unes solucions preparades i, per tant, no podem donar un vot favorable. Senyora Cerdà. Moltes gràcies, senyora alcaldessa. Moltes gràcies, senyora alcaldessa. Com ha dit el senyor Manyà, doncs està clar que treballarem en que tot això se pugui anar subsanant en la contractació de TAC, que ens ha recordat la senyora Escudero que ja des de fa un any que estava previst. I dir-vos també que des de la central de compres de Diputació moltes d'aquestes compres s'han anat tramitant i s'han anat millorant i estem en el camí. Vale? Vull dir que moltes gràcies. Alguna cosa més? No? Bé, doncs passem el punt a votació. Vots a favor? En contra? Vale, doncs
votarà per 11 vots a favor i 10 en contra. Perdó. Ah, perdó. Vale. En contra? Torno a repetir-ho? Vale. Abstencions? Molt bé, doncs 8 en contra i 2 abstencions. Vale. El punt 8è és el dictamen a la proposta d'aprovació del reconeixement extrajudicial de crèdit número 32/2019 corresponent a l'expedient 2/19 relació de factures 32/2019. Comissió Informativa d'Hisenda i Serveis Econòmics en reunió ordinària celebrada el dia 21 d'octubre de 2019. Proposta d'acord. Primer, resoldre la discrepància formulada pel senyor interventor en el seu informe número 365/2019 de data 15 d'octubre de 2019 per tractar-se d'actuacions de l'administració municipal nules de ple dret. Segon, aprovar el reconeixement extrajudicial de crèdit número 32/2019 que es presenta en l'annex adjunt per un import total de 406.098,32 euros i que correspon a les factures que s'expressen en la relació de factures número F/2019/32. Senyor Flors. Moltes gràcies, senyora presidenta. La relació de factures que portem a aprovar en aquest punt són factures contraris que deurien estar licitats. Sí, Manyà. Sí. Moltes gràcies, senyora alcaldessa. Bé, aquesta relació de factures és important. És la que normalment ja sempre crida l'atenció. No? Estem parlant de 406.000 euros, que està clar que hi ha una part important del motiu també de reparo d'intervenció, que és la falta de licitació. No? Ahí la gran part és del volumen. Fa referència a lo que és el tema de limpieza de basures i de jardineria, que esperem que vaiga al ritme que tinga que anar, que portem ja 4 anys i pico en el tema este, i entonces, pues, bueno, el tema ja clama al cel. Però clama al cel ja no només pel fet de... Perquè jo estic convençut de que s'optimitzarà els costos. Entonces, és una pena que, més a més, estiguessin perdent recursos o pagant uns sobrecostos com a conseqüència de no tindre aquesta licitació. No? Per tant, ahí és on realment hi ha que apretar i veure el per què mos queixem. No? L'altre ja són grups de temes de falta de licitació, manteniment de software, el gasoleo de la brigada, que són coses que també optimitzarien preus si se fagueren les licitacions corresponents, no? O el control de la legionela, o la part de l'apartat del contracte de socorrisme antes de que se fagués l'adjudicació, que també pues, de 20 dies que m'enlleure en el mes de juliol. No? Jo el que us animo, com sempre, és a que tiren endavant en el que són les licitacions. Ja dic, nosaltres som jo, dels que pensem que hi ha cosetes menudes que a vegades en la pràctica és difícil o pràcticament impossible, però hi ha algunes que sí. Però sobretot, la part important que tenim que treure com a conclusió, per lo que mos estalviarem si se fan les licitacions, perquè tot va a la baixa, i això és important perquè sí que redunde de cara als nostres veïns. Moltes gràcies. Senyor Martí, senyor Escudero, senyor Flors. Gràcies, senyora presidenta. S'està treballant, sobretot, s'està incidint molt efectivament en aquests dos contractes. El 25 de setembre es va fer el decret de no conflictivitat, que era una de les coses que havia frenat, i em consta que aquests plecs ja han passat per contratació, s'estan subsanant algunes cosetes per part dels plecs tècnics, tant del de basures com el de neteja d'edificis i el de jardineria s'està treballant, o per exemple alguns altres plecs que no anomena vostè, com el de consergeria dels col·les, que està ja després de la fiscalització subsanant-se i estos seran molt ràpids per a sortir. En quant a la brigada també estem estudiant diferents possibilitats per... Són més menuts, però al final també acaben sumant i també estem treballant a veure com podem a poc anar traient tots aquests plecs. Volen intervindre? Bé, doncs passem al punt de votació. Vaig a favor. En contra? Abstencions? A favor? A favor, senyor Escudero? Bé, doncs 13 a favor i 8 en contra. Vaig a favor i 8 en contra. És difícil, eh? El punt 9è és el dictamen a la proposta d'aprovació del reconeixement extrajudicial de crèdit número 33/2019 corresponent a l'expedient número 2/2019 relació de factures 33/2019. Com
Comissió Informativa d'Hisenda i Serveis Econòmics, en reunió ordinària celebrada el dia 21 d'octubre de 2019. Primer, resoldre la discrepància formulada pel senyor interventor en el seu informe número 366/2019, de data 15 d'octubre de 2019, per tractar-se d'actuacions de l'administració municipal nules de ple dret. Segon, aprovar el reconeixement extrajudicial de crèdit número 33/2019, que es presenta en l'annex adjunt, per un import total de 16.646,90 euros i que correspon a les factures que s'expressen en la relació de factures número F/2019/33. Senyor Flors. Gràcies, senyora presidenta. La relació d'aquestes factures són les factures que corresponen als mitjans de comunicació. Senyor Manyà. Sí, molt bé, gràcies. Efectivament, s'ha tractat una relació de factures de mitjans de comunicació que estem pendents d'aquell famós pla de mitjans de comunicació. Jo sé que, bueno, sé que s'estava comentant que se va parlar amb el director general de comunicació institucional o no me recordo exactament, com a veure quines solucions se busquen. Jo penso que això hi ha que donar-li una solució per evitar arbitrarietats, per tindre clar què és el que té que fer cada un i el que té que fer, com i quan se tenen que cobrar les coses. Jo penso que això és fonamental i per això nosaltres entenem que està això pendent i que hi ha un informe de reparo per part d'intervenció. Nosaltres en aquest punt també votarem en contra. Senyor Martí. Bé, si me permet, senyor Flors, ho explico jo perquè aquest Departament de Comunicació dependirà. Té tota la raó, senyor Manyà. Fa temps que se va donar les instruccions per a elaborar aquest contracte de publicitat per a que hi hagi pues, un contracte en una empresa que sigui la que directament contracten els mitjans de comunicació i de vegades els polítics, o sigui, hem de donar l'ordre, però de vegades pues, ja sap que els expedients van a una velocitat o una altra i no sempre depèn dels polítics. En aquest sentit, jo li he de dir que la cap del Departament de Comunicació pues, ha tingut recentment algunes reunions en l'interventor per a veure ja com si, per a donar ja i en la tècnica de contratació per a que, a veure, si els plecs de prescripcions tècniques pues, ja surten d'aquest departament i segueixen pues, el procediment ordinari. De manera que jo sí que dono molta pressa, però de vegades pues, no tot depèn del polític. No? Com li dic, esperem que estiguen en breu, perquè pareix que el plec de prescripcions tècniques ja estigui enllestit i una vegada estarà el plec de prescripcions tècniques pues, passarà al departament de contratació i seguirà tot el tràmit. Jo sí que m'agradaria que a partir de l'1 de gener totes aquestes factures dels mitjans de comunicació pues, ja no vinguessin a l'extrajudicial de crèdit, perquè al final el procediment no el marquem nosaltres, el procediment és un procediment tècnic i jo penso que responsabilitat de cada departament de que això se solucione. No? Està clar que cada tècnic damunt té un polític i és el que donem les ordres i sí que les donem, però de vegades, pues, com dic, no sempre és possible la rapidesa en què voldríem que s'actués. No sé si voldria contestar-me. Vale, pues passem el punt a votació. Vots a favor? En contra? Bé, pues aprova per 13 vots a favor i 8 en contra. El punt desè és el dictamen a la proposta d'aprovació del reconeixement extrajudicial de crèdit número 34/2019 corresponent a l'expedient número 2/2019, relació de factures 34/2019. Comissió Informativa d'Hisenda i Serveis Econòmics en reunió ordinària celebrada el dia 21 d'octubre de 2019. Proposta d'acord. Primer, resoldre la discrepància formulada pel senyor interventor en el seu informe número 367/2019 de data 15 d'octubre de 2019 per tractar-se d'actuacions de l'administració municipal nules de ple dret. Segon, aprovar el reconeixement extrajudicial de crèdit número 34/2019 que es presenta en l'annex adjunt per un import total de 1.708,37 euros i que correspon a les factures que s'expressen en la relació de factures número F/2019/34. Senyor Flors. Moltes gràcies, senyora presidenta. La relació d'aquestes són dues factures de coordinació de seguretat i salut que s'entén que tindrien que ser uns serveis propis quan s'està externalitzant. Senyor Manyà. Moltes gràcies. Efectivament, és la quantia, si volem, en comparació amb nosaltres, és poca, són 1.700 i pico d'euros, i efectivament és unes contractes externes que se fan moltes vegades. Jo el que
en este punt m'assalten dues idees. Per una part, una primera de cara a que si tinguérem una empresa de consultoria externa que ens ajudarà, que sempre sigui partida que els ajuntaments moltes vegades no són els que tenen que fer els projectes, sinó els que tenen que tindre els mitjos per controlar els qui faiga els projectes, inclús el personal que moltes vegades fa falta. Si se tinguera aquesta empresa, que me consta que s'està treballant per poder que el Departament d'Urbanisme funcione, se podria suplir a través d'aquesta empresa per un costat, no? I la segona és que estem sempre en temes de contratació, i això estava mirant a la senyora Cardona i li dic, té feina per davant, perquè si se dona compte, quasi tot passa per contratació. I penso que el Departament de Contratació, pel volum que hi ha, requereix una reestructuració i ficar personal. Perquè si no se té personal, sempre estarem en que no se pot fer més. Entonces, moltes vegades val la pena fer un esforç, aunque siga temporal, d'ajuda bé directament de personal nostre o bé siga extern de cara a poder traure licitacions, perquè si ens donem compte tot al final s'entrebanca quan arriba el moment de les licitacions. Llavors jo animaria, i tindran el nostre recolzament, si el Departament de Contratació se dote bé siga de personal, bé siga de mitjos, perquè és que si no ens trobarem sempre en que no podrem tirar cap avant els projectes. Nosaltres, no obstant, donant l'informe d'intervenció, votarem en contra. Gràcies. Senyora Escudero. Gràcies. Una de les factures, com ha dit el regidor d'Hisenda, correspon al Servei de Coordinació de Seguretat i Salut de les Obres de Camí el Riu del mes de juliol. Hem aprovat en este ple, en mesos passats, factures per al mateix servei, per a la mateixa obra i en plens anteriors, però creiem que en este cas hi ha una diferència important. L'obra de Camí el Riu està finançada amb fons del Pla 135 i també amb fons europeus de l'EDUCI, i segons l'informe de l'arquitecte municipal, l'obra del Camí el Riu havia d'estar acabada el 29 de juny, que eren precisament els plaços que marcava la subvenció del Pla 135. Va arribar la data i l'obra no estava acabada. Més encara, segons l'informe de l'arquitecte, el retard en l'execució de l'obra no estava justificat per part de l'empresa constructora. Un retard que va estar a punt de fer perdre a l'Ajuntament de Benicarló la subvenció del Pla 135. De fet, se va haver de demanar una pròrroga a la Diputació de Castelló per tal de poder justificar en uns terminis més amplis que els que marcava les bases de la subvenció i el contracte a l'empresa. El mateix informe tècnic de l'arquitecte deia que es demanarien responsabilitats i indemnitzacions a l'empresa per aquest retard i justificar dels terminis. I avui el que portem a prova és una factura dels serveis de seguretat i salut just del mes de juliol, quan ja estem fora d'aixòs terminis d'acabament de l'obra. Si l'empresa no s'haguera retrasat, l'Ajuntament no haguera tingut aquesta despesa. I tenim dubtes sobre qui ha d'assumir ara mateix aquest pagament, ja que la responsabilitat d'haver-se retardat no és de l'Ajuntament, sinó de l'empresa, com diu la mateixa arquitecta. Que és evident que quan l'obra està en marxa, el Servei de Seguretat i Salut ha d'estar contratat, evidentment, perquè l'obra està en marxa, però creiem que qui l'ha de pagar és qui està fora dels terminis de finalització. Desconeixem si ja n'hi ha un expedient iniciat, com se va parlar en la comissió de contratació, ja per al Departament de Contratació d'Urbanisme, per tal d'imputar aquestes responsabilitats o indemnitzacions a l'empresa, però davant dels dubtes que ens genera aquesta despesa i qui ha de fer el seu pagament, no donarem el vot favorable i ens abstindrem en aquest punt. En aquest sentit, com que les obres del carrer Riu depenen del Departament d'Urbanisme i vostè aquí barreja una obra, o sigui, tot el tema del retras d'unes obres, dels certificats de l'arquitecte, dels informes, en simplement una relació de factures del Pla de Seguretat i Salut, que com bé sap és un contracte que fa l'Ajuntament i que ha de pagar l'Ajuntament. Independentment que les obres del carrer Riu se van retrasar, per causes que, segons l'arquitecte, no eren imputables a l'Ajuntament, sinó que podien fer dues coses. I si vostè s'ha llegit l'informe, en aquell moment l'arquitecte diu que el que podem fer és no donar-li la pròrroga per a que acabi les obres al cap d'un mes i que ens deixin les obres empantanades, era una solució, segurament a vostè, potser aquesta llei hagués paregut bé, o donar-li la pròrroga i que acaben les obres encara que sigui fora de plaç. Per supost que la subvenció, com vostè ha dit, no la van perdre, la subvenció del Pla 135 no la van perdre, segurament perquè es van fer les gestions per a que se donés aquesta pròrroga. I jo, que estic al ple de la Diputació, se va votar a favor d'aquesta pròrroga a l'Ajuntament de Benicarló específicament per a no perdre la subvenció. I per supost que en l'acord que es va prendre és demanar a l'empresa si hi haguessin possibles responsabilitats en el cas que s'hagués
s'hagués perdut alguna subvenció. Està clar que la factura l'ha de pagar l'Ajuntament, el que després l'Ajuntament inicia un expedient per a demanar responsabilitats perquè no s'ha acabat les obres en el temps previst. Això és paral·lel o és independent de que la factura del contracte del coordinador de Seguretat i Salut, que és preceptiu per a començar una obra, si no està el pla de Seguretat i Salut, les obres no se poden començar, precisament antes de començar les obres, el coordinador de Seguretat i Salut està contractat i aquest és el contracte que hem de pagar ara. O sigui, simplement, no es pot començar una obra si no tenim contractat el pla de Seguretat i Salut i el coordinador, de manera que, evidentment, la factura l'ha de pagar l'Ajuntament i, paral·lelament, se pot obrir un expedient per si l'empresa ha incurrit en causes de responsabilitat. Sobre aquesta obra he de dir que està recepcionada ja per l'Ajuntament, que l'obra està acabada i pagada i que, com li dic, l'informe de l'arquitecte ho diu molt clar, que els perjudicis que hagués tingut l'Ajuntament en cas que no s'hagués aprovat aquesta pròrroga en l'acabament de les obres haguessin sigut molt més greus que el que realment se va fer, i és que dir-li a l'empresa que li donem un mes més per a que les acabi. Simplement va ser això. No sé si vol afegir alguna cosa. Sí, digue, senyora Escudero. En cap moment he parlat que no volia que se li donara una pròrroga per acabar l'obra. Simplement, aquest servei que s'ha contratat de Seguretat i Salut, el contracte haguera acabat en el mes de juny si l'obra haguera acabat en el mes de juny. El servei ha acabat en el mes de juliol perquè l'empresa ha retrasat un mes. I com ja estem fora de termini, considerem que n'hi ha dubtes sobre si ha d'assumir l'Ajuntament aquesta despesa addicional a la coordinació de Seguretat i Salut. Com li he dit, el coordinador de Seguretat i Salut se contrata antes de començar l'obra. No se pot començar una obra si no està contratat el coordinador, de manera que aquest contracte és abans de començar l'obra. El que després presenta la factura, més abans o després, això és independent, però aquest contracte és davant i per supost que l'ha d'assumir l'Ajuntament. Passem el punt a votació. Si no hi ha cap altra intervenció, vots a favor? En contra? Doncs s'aprova per 11 vots a favor. Abstenció. Perdó, abstencions? S'aprova per 11 vots a favor, 8 en contra i 2 abstencions. Ara va el 35. El punt 11 és el dictamen a la proposta d'aprovació del reconeixement extrajudicial de crèdit número 35/2019, corresponent a l'expedient número 2/2019, relació de factures 35/2019. Comissió Informativa d'Hisenda i Serveis Econòmics en reunió ordinària celebrada el dia 21 d'octubre de 2019. Proposta d'acord. Primer, resoldre la discrepància formulada pel senyor interventor en el seu informe número 368/2019 de data 15 d'octubre de 2019 per tractar-se d'actuacions de l'administració municipal nules de ple dret. Segon, aprovar el reconeixement extrajudicial de crèdit número 35/2019 que es presenta en l'annex adjunt per un import total de 623,49 euros i que correspon a les factures que s'expressen en la relació de factures número F/2015/35 i proseguir amb el procediment de justificació dels pagaments a justificar. Senyor Flors. Gràcies, senyora presidenta. La relació d'aquestes factures són pagaments a justificar i que s'han deixat algun procediment per dur a terme. Senyor Manyà. És més de lo mismo. És material, petit material del taller de generació i de material de ludoteca. Són 600 i pico d'euros, però el problema és el mateix. No hi ha hagut licitació. Per tant, nosaltres, segons l'informe d'intervenció, votarem en contra. Passem al punt a votació. Vol dir alguna cosa, senyor Flors? Vaig a favor. En contra. Passava per 13 vots a favor i 8 en contra. El punt 12 és el dictamen a la proposta d'aprovació del reconeixement extrajudicial de crèdit número 36/2019, corresponent a l'expedient 2/2019, relació de factures F/2019/36. Comissió Informativa d'Hisenda i Serveis Econòmics en reunió extraordinària celebrada el dia 28 d'octubre de 2019. Proposta d'acord. Primer, resoldre la discrepància formulada pel senyor interventor en el seu informe número 372/2019 de data 22 d'octubre de 2019 per tractar-se d'actuacions de l'administració municipal nules de ple dret. Segon,
aprovar el reconeixement extrajudicial de crèdit número 36/2019 que es presenta en l'annex adjunt per un import total de 47.103,69 euros i que correspon a les factures que s'expressen en la relació de factures número F/2019/36. Senyor Flors. Gràcies, senyora presidenta. Aquest punt i el punt següent són igual que el punt 8è i el punt 9è. S'han dut tempos diferents, donat que el tindrà aquest mes una setmana més, ens ha donat temps a poder portar una relació més de factures i poder així acurtar el període de pagament als proveïdors. En aquest cas, com estava dient, és una relació de factures que, de contractes que tindrien que estar licitats. Senyor Manyà. Moltes gràcies. Efectivament, contractes que estan pendents de licitar des de missatgeria, hasta el càtering d'alumnes, manteniment del software, la telefonia de l'Ajuntament, les consergeries. Torno a mirar la senyora Cardona. Hi ha molta feina al Departament de Contratació. L'ànimo que tenen que avançar totes les licitacions i evitarem que tinguin que votar en contra. En aquests punts sí que se feien els informes en contra, en reparo per part d'intervenció. Gràcies. Senyor Flors, sí. Gràcies, senyora presidenta. En el tema de contratació, dic que l'expedient per a contratar una persona més en contratació està iniciat, s'ha demanat el crèdit. De fet, ara mateix estem en el procediment de demanar si a nivell intern algú vol fer alguna mobilitat i si fos el cas ja estaria cobert i si no es tirarà mà de bolsa, de manera que en breu podrem dotar de personal al Departament de Contratació. Senyor Manyà. Moltes gràcies per la informació. Sempre va bé tindre plenos en els quals se puguen dir les coses i ens interessem de que les coses que s'estan fent. Efectivament, jo crec que fa un any i mig o dos anys parlàvem en una modificació d'una RPT de personal i quan surten aquests moments sempre els distintos departaments tots demanaven. No? Jo me recordo que en aquell moment era més important per dotar de personal al Departament d'Intervenció, que li feia falta, no dic que no, però continuo insistint en que si volem desbloquejar la situació i que sigui un ajuntament àgil, dinàmic, ens fa falta tindre personal. I lamentablement avui hi ha tanta varietat de procediments i tanta tecnificació, quizás moltes vegades excessiva, perquè com a conseqüència de que a vegades alguns seran passat, doncs després les normatives se fan molt més restrictives i se requereix molta més licitació i molta més seguretat, i això és temps, és recursos. No? I efectivament, me pareix molt bé que el Departament de Contratació se tinga, jo no dic si una persona, dues persones, en el seu moment se va dir que si seria un atac, que serien dos auxiliars, o un auxiliar administratiu però qualificat. El que se crega d'oportú des del propi departament o des de la jefatura del departament, de lo que es tenga que ser, per donar solució i sobretot que se puguen traure plecs. Que tots sabem com funciona el Departament de Contratació, és algo molt tecnificat, molt enrotllós, molt de plaç i requereix estar damunt i fa falta personal. Lamentablement, si fa falta personal no tenim més solució que ficar personal o buscar, que també és una altra possibilitat, ajudes externes que haguem de poder anar pel que és tema de redacció de plecs, inclús per seguir els procediments. Gràcies. Senyor Flors, no. Doncs passem al punt de votació. Vots a favor? En contra? Bé, doncs 13 vots a favor i 8 en contra. El punt 13 és el dictamen a la proposta d'aprovació del reconeixement extrajudicial de crèdit número 37/2019 corresponent a l'expedient 2/2019 relació de factures 37/2019. Comissió Informativa d'Hisenda i Serveis Econòmics en reunió extraordinària celebrada el dia 28 d'octubre de 2019. Proposta d'acord. Primer, resoldre la discrepància formulada pel senyor interventor en el seu informe número 373/2019 de data 22 d'octubre de 2019 per tractar-se d'actuacions de l'administració municipal nules de ple dret. Segon, aprovar el reconeixement extrajudicial de crèdit número 37/2019 que es presenta en l'annex adjunt per un import total de 3.434,35 euros i que correspon a les factures que s'expressen en la relació de factures número F/2019/37. Senyor Flors. Gràcies, senyora presidenta. Com ja havia dit abans, este és un punt igual que el punt 9, que estem parlant de factures de mitjans de comunicació. Senyor Manyà. Efectivament, reiterar exactament el mateix, és un tema de publicitat institucional, de com se contraten les publicacions, folletos, per tant, fa falta una licitació, fa falta una programació i fa falta l'estar d'acord amb la llei per evitar tindre que se facin els reparos d'intervenció. Nosaltres votarem en contra, gràcies. Passem al punt de votació. Vots a favor? En contra?
He passat per 13 a favor i 8 en contra. El punt 14 és el dictament a la proposta d'aprovació del reconeixement extrajudicial de crèdit número 38/2019, relació de factures F/2019/38. Comissió Informativa d'Hisenda i Serveis Econòmics, en reunió extraordinària celebrada el dia 28 d'octubre de 2019. Proposta d'acord. Primer, resoldre la discrepància formulada pel senyor interventor en el seu informe número 374/2019, de data 23 d'octubre de 2019, per tractar-se d'actuacions de l'administració municipal nules de ple dret. Segon, aprovar el reconeixement extrajudicial de crèdit número 38/2019, que es presenta en l'annex adjunt, per un import total de 660 euros i que correspon a les factures que s'expressen en la relació de factures número F/2019/38. Senyor Flors. Gràcies, senyora presidenta. En aquest cas, una relació de dues factures que són dos premis que concedeix l'Ajuntament, que s'havia obviat l'acte administratiu de concessió. Senyor Manyà. Hi ha informe de reparar intervenció, nosaltres votarem en contra. Senyor Flors, vol dir alguna cosa? Pues passem el punt a votació. Vaig a favor. En contra? S'aprova per 13 a favor i 8 en contra. El punt 15 és el dictamen a la proposta d'aprovació inicial de l'expedient de modificació pressupostària número 4/2019. Comissió Informativa d'Hisenda i Serveis Econòmics, en reunió ordinària celebrada el dia 21 d'octubre de 2019. Propuesta de acuerdo. Primero, aprobar inicialmente el expediente de modificación presupuestaria número I-004/19 de conformidad con el siguiente detalle. Proyecto. Infraestructuras complementarias. Importe 14.814,62. Proyecto. Patrimonio municipal de suelo. Importe 391.446,82 euros. Total 406.261,44 euros. Financiación del expediente. Aplicación 87.000. Importe total 406.261,44 euros. Segundo, exponer al público el expediente mediante anuncio publicado en el Boletín Oficial de la Provincia por término de 15 días hábiles, durante los cuales los interesados podrán examinar el expediente y presentar las reclamaciones que estimen oportunas. Tercero, entender aprobado definitivamente el expediente de modificación presupuestaria en el supuesto que, transcurrido el plazo de exposición pública, no se presentara ninguna alegación. Cuarto, publicar en el Boletín Oficial de la Provincia el acuerdo de aprobación definitiva y un resumen por capítulos. Senyor Flors. Gràcies, senyora presidenta. Doncs la modificació pressupostària que portem en aquest cas és agarrar diners del romanent de tresoreria per dos conceptes diferents. El primer, que estàvem parlant de 14.000 euros, era per poder tancar comptablement un projecte d'inversió que s'havia quedat pensat per aquesta quantitat, però l'important, que estem parlant de 391.000 euros, és passar aquests diners al patrimoni municipal del sòl. El patrimoni municipal del sòl és una cosa que la llei del sòl exigís, que estableix que en determinades actuacions urbanístiques, en funció de si s'està venent o si s'està fent alguna cosa, o s'estan cobrant, en aquest cas, el DICS, aquests diners han de tindre un caràcter finalista, és a dir, han de tindre algun objectiu concret que la llei establís. Fins ara no s'havia fet mai, era una anomalia o un error que havíem tingut l'Ajuntament, donat que teníem remanents i que tenim localitzat d'on venen exactament aquestes quantitats, s'ha optat per dotar-lo i ja en el seu dia ja es determinarà a què es destinarà, ja que, com estava dient, la llei estableix molt clar que ha de ser o bé vivendes de protecció oficial o altres fins d'interès social. Senyor Manyà. Moltes gràcies.
Ho ha explicat molt bé. Vull dir, efectivament, hi ha determinades coses, cànons, que se recibissin per part de l'Ajuntament, com a conseqüència, per exemple, les declaracions d'interès comunitari, que fins ara a mi m'agrada felicitar a qui s'hagi adonat que efectivament això no s'estava fent bé, perquè sobretot ha donat l'oportunitat de poder agarrar i, en vez d'aplicar, com farem en el punt siguent, remanes de tesoreria a amortització de crèdit, ens permetís el crear unes partides que podrem utilitzar-les dins d'aquest exercici. No? Per tant, això és important, el poder, per una part, regularitzar, però per l'altra és que és una forma que s'optimitza la possibilitat de poder, una vegada se desenvolupen els projectes adequats per part del Departament d'Urbanisme, en aquesta finalitat finalística, valga la redundància que vostè feia referència, de poder optimitzar per inversions algo que si no hagués tingut que haver anat a un tema d'amortització de crèdits. Per tant, jo per part meva felicitar que ell s'hagi donat compte del tema i després mirar a veure a quines obres o quines partides del Departament d'Urbanisme se proposa que se destinen estos diners per quines obres se tenen que fer. Moltes gràcies. No te votarem a favor, per supòs. Sí, Martí. Senyora Escudero. Gràcies. Estem d'acord en regularitzar la situació del tema important, com vostè ha dit, el patrimoni municipal del sòl. Encara que estem en un pas previ i no és el moment, volem aprofitar una mica aquesta oportunitat i fer un xicotet a punt. Ens anem a trobar una quantia considerable, 400.000 euros, per a executar projectes urbanístics que s'ajusten al que marca la llei. Hem revisat una mica aquesta normativa i, com bé vostè ha dit, un dels destins d'aquests fons podien ser la construcció de vivendres en una protecció pública especial. I jo crec que cal recordar en aquest moment que Benicarló és un municipi molt pobre en quant a vivenda social. Només tenim una vivenda d'aquestes característiques i és de titularitat autonòmica. Per tant, és la conselleria qui la cedeix i qui marca els criteris a quina família o quina persona l'ha d'ocupar. Des de l'àmbit municipal no n'hi ha cap vivenda, cap habitatge, no tenim part de vivenda social, amb la qual cosa és molt difícil complementar les necessitats de persones i famílies que estan en situació de risc. Ara tenim una oportunitat de corregir aquesta mancança i dotar l'Ajuntament d'aquests recursos de caràcter social que, de fet, són uns dels que més demanda tenen dins d'aquest àmbit social. Per tant, demanar que es tinga en compte aquesta opció i l'oportunitat de fer front i corregir a la situació que té ara mateix a Benicarló. Senyor Flors. Gràcies, senyora presidenta. Efectivament, el primer pas era comptablement regularitzar aquesta situació. A partir d'ahir, com s'ha dit així, tant des del Departament d'Urbanisme com des del Departament de la Regidoria de Serveis Socials, doncs ja es decidirà quina és la millor manera en com destinar aquesta partida i a veure què és el que exactament fem. Alguna cosa més? No? Doncs passem el punt a votació. Vots a favor? Per unanimitat. El punt 7G és el dictamen a la proposta d'aprovació inicial de l'expedient de modificació pressupostària 5/2019. Comissió Informativa d'Hisenda i Serveis Econòmics en reunió extraordinària celebrada el dia 28 d'octubre de 2019. Proposta d'acord. Primero, aprovar inicialmente el expediente de modificación presupuestaria número I-005/19 de conformidad con el siguiente detalle. Denominación AE, deuda pública. Amortización préstamo corto plazo. Total 617.901,75 euros. Financiación del expediente. Denominación remanente de tesorería para gastos generales. Total 619.901,75 euros. Segundo, exposición al público. 617.901,75 euros. Segundo, exposición al público del expediente mediante anuncio publicado en el Boletín Oficial de la Provincia por término de 15 días hábiles, durante los cuales los interesados podrán examinar el expediente y presentar las reclamaciones que estimen oportunas. Tercero, resolución de las reclamaciones presentadas por el Pleno de la Corporación en el plazo de un mes y aprobación definitiva si no se presentara ninguna alegación. La modificación de créditos aprobada inicialmente se considerará definitivamente aprobada. Cuarto, publicar en el Boletín Oficial de la Provincia el acuerdo de aprobación definitiva y un resumen por capítulos. Senyor Flors. Gràcies, senyora presidenta. Doncs aquesta modificació, també agarrant diners dels romanents de tesoreria, s'ha decidit amortitzar part dels crèdits agarrant el criteri d'eficiència i amortitzant els crèdits del tipus d'interès més alt que tenia. Senyor Mañà. Nosaltres en aquest punt anem a votar a favor també. Ens pareix bé que s'apliquen remanents a amortitzar crèdit.
El que ja ens preocupa algo més és el tema del per què existeixen a vegades reparents. A vegades, depèn de com se vulgui jugar, no és que hem estalviat, no? I d'ahir se poden crear remanents. També pot ocorrir que els remanents se creen com a conseqüència de partides que se pensaven gastar i no s'han gastat. Llavors hi hauria que preguntar-se el per què, no? Jo el que penso és que moltes vegades, si s'ajusten més els pressupostos, ens evitaríem executar partides, com per exemple puguen ser inversions, i si això que són remanents de tesoria venen provenents de gasto corrent, no? Per tant, si s'ajusta més el gasto corrent, penso que podem tindre, evitarem remanents de tesoria i podrem destinar més inversions que moltes vegades fan falta, no? Simplement una suggerència que penso que se podria fer de cara als ajustos, utilitzar les modificacions pressupostàries que facin falta, però moltes vegades hi ha partides que a més són de gasto corrent que estan unflades excessivament o que se preveuen fer unes coses i no se fan i podrien anar més curtes i després si hi ha que suplementar-les, se suplementa després de modificació de crèdit i podrien tindre bones altres coses com per exemple inversions, no? Moltes gràcies. Senyor Martí. Gràcies, senyora Miralles. Bueno, algú que seguís que els plenos pot dir, caram, fa un pleno o dos van fer un préstec per 2,5 milions d'euros, no? I ara en tornen 600.000. Uau, què passa, no? Bueno, lo cert és que efectivament el préstec que han fet, que és per a inversions venideres, és un préstec en unes condicions d'interès realment bones i estem amortitzant dos préstecs que estan en condicions bastant més roïnes que les noves, en la qual el rendiment financer serà molt més alt. Per lo demés, nosaltres som partidaris de que al final hi haguem pocs romanents de tesoreria, és a dir, que sobren pocs diners i que les inversions tiren endavant i que es facin més inversions productives, especialment en moments en el que el cicle està invertit i en el que la gent està sofrint i en el moment que hi ha crisi, com és encara l'actual en Benicarló, no? Però sí que és veritat que 600.000 euros no són 2,5 milions que van ser l'any passat o 1,5 milions va ser l'any passat i 2,5 milions van ser fa 2 anys, no? Vol dir que, bueno, que estem agarrant ja velocitat de crucero en tema d'inversions i que moltes d'elles són inversions productives que milloraran l'entorn i el teixit no només social, sinó també econòmic, en el qual nosaltres en aquest punt votarem a favor també. Gràcies. Senyor Escudero. Senyor Flors. Gràcies, senyora presidenta. Doncs bé, d'on venen els remanents? Venen un poc de tot, no només de la despesa corrent, també venen a vegades d'estalvi de capítol 1, places que s'han pressupostat i al final no s'han utilitzat. I evidentment ja procurem ajustar els pressupostos al màxim possible i moltes vegades també són ingressos que s'han anat rebent no previstos, bé perquè es fan inspeccions de gestió tributària o bé perquè es va millorant també aquesta gestió i és el cúmul de totes aquestes coses el que acaba fent aquest romanent i que donat la quantitat que havia doncs vam considerar el més adient poder amortitzar i a poc també anar baixant un poc el deute de l'Ajuntament. Senyor Manyà. Sí, moltes gràcies. Jo simplement el que volia fer és una reflexió, perquè hi ha moltes vegades en les quals se pensa que un ajuntament, si fa moltes modificacions de crèdit, és que no sabia pressupostar bé, no? I a vegades s'ha fet demagògia en el tema este. Jo sempre he sigut partidari del pressupost del pressupost, fer-lo ràpid, aprova algun el temps que tenen aprovat, que és més important que el contingut a vegades del propi pressupost, i després fes totes les modificacions pressupostàries que siguin necessàries, que porten una tramitació relativament curta, i que un pressupost, el que vull dir és que té que ser algo àgil, té que ser algo que siga maleable en funció de les necessitats que tingues en cada moment. Un no té una bola de cristal al moment del final de l'exercici per preveure tot l'exercici siguient, no? Té que tenir unes coses més o menys clares, però l'altre tenim que ser conscients de que fer modificacions pressupostàries no és roïn, perquè ajustes més i te permetis moltes vegades evitar, per exemple, remanents en moltes ocasions, o suplir les carències que puguin haver de llocs de treball que tenies previst cobrir o no cobrir. Simplement que per part nostra el fer modificacions pressupostàries estiguin tranquils, pensem que és una cosa bona que se faiguen i els animem si això serveix també perquè s'aproven els pressupostos que s'hagin d'aprovar i ja els modificarem tantes vegades com faci falta que per això no tindrà ningú inconvenient per part nostra. Simplement això és el que volia traslladar-los, nosaltres anem a votar a favor. Senyor Martí, no? Passem al punt de votació. Vots a favor? Per unanimitat. El punt 17è és la dació de compte de l'informe de seguiment del Pla Econòmic Financer 2019-2020 corresponent al tercer trimestre de 2019. Han tingut accés a l'informe. El punt 18è és la dació de compte de la relació de resums de decrets i resolucions d'alcaldia i tinences d'alcaldia delegades des del 13 de setembre de 2019 al 12 d'octubre de 2019. També han tingut accés.
I el punt 19 és punts d'urgència i mocions no incloses a l'ordre del dia. En aquest sentit, hi ha una moció que ha estat consensuada per tots els grups polítics, una moció que va presentar el grup del Partit Popular, però que bueno, és una declaració institucional més que una moció, i que com que ha estat consensuada no hi haurà debat i el secretari passarà a llegir la proposta d'acord. Sí, com sempre, és una moció no inclosa en l'ordre del dia, n'hi ha que votar la inclusió en l'ordre del dia. Vaig a favor de la inclusió en l'ordre del dia, per unanimitat. Se propone al Pleno del Ayuntamiento de Benicarló la siguiente propuesta de acuerdo. Primero, la reforma inmediata del sistema de financiación, convocando para ello de manera urgente al Consejo de Política Fiscal y Financiera para que establezca un nuevo modelo con recursos suficientes que se repartan de forma equitativa entre todas las autonomías, que posibilite a la Comunidad Valenciana tener unos servicios públicos fundamentales dignos y ejercer nuestras competencias propias. Una reforma para que nunca más existan personas discriminadas solo por el hecho de pertenecer a un territorio. Segundo, el reconocimiento de los déficits de financiación acumulado directamente por mal funcionamiento de los diferentes sistemas de financiación y establecer mecanismos de compensación para que el nuevo modelo no nazca lastrado por la injusticia diferida de los anteriores. Tercero, articular de manera inmediata los mecanismos necesarios para transferir a las comunidades autónomas los recursos retenidos por el Ministerio de Hacienda. Cuarto, dar traslado de los presentes acuerdos al Gobierno de España, al Gobierno de la Generalitat Valenciana, a las Cortes Generales, a las Corts Valencianes y a todos los ayuntamientos de la provincia. Bé, no sé si ho he dit abans, però com s'han donat compte, era una moció sobre el finançament de la Comunitat Valenciana i reclamar els drets, perquè a més el finançament repercuteix directament en els nostres municipis. Passem la declaració institucional a votar-la. Vaig a favor. Pues s'aprova per unanimitat. I el punt 20 són precs i preguntes. Tenen alguna pregunta? Senyor Manyà? Moltes gràcies. Jo tinc un prec només. Quizás en una altra ocasió, este prec que potser ho haurem fet a través d'una nota de premsa, no? Ho dic perquè és que me vaig trobar, l'altre dia em passa per WhatsApp una resolució de la Junta Electoral de Sona combinant l'Ajuntament de Benicarló que feia una determinada retirada de lo que s'entenia que era propaganda institucional, o sea, campanya electoral, diguéssim, des de la web municipal, no? On se parlava de determinades obres i tal, no? Com li dic, jo ho vaig recibir via WhatsApp, que és algo que no vam ser nosaltres directament qui faiguera la denúncia davant de la Junta Electoral de Sona, però òbviament els partits a nivell nacional ho han vist també, el president en funcions respecte a determinada declaració que va fer el Palacio des del Palacio de la Moncloa, no? Vull dir, tratem d'evitar, i este seria el prec, o diguem-li a les persones que tenen que supervisar, a vegades, quan es comencen les campanyes electorals, el contingut, i si no que s'assessoren antes de plantejar-lo, de penjar en les webs institucionals coses d'aquestes, i mos evitarem el que, ja dic, ja no nosaltres, sinó que els nostres partits després actuen per fer aquestes denúncies que l'únic que comporten després és, a vegades, un ús no massa correcte d'aquestes coses, no? Simplement un prec de cara a tratar d'eliminar aquestes coses en la medida de lo possible a través de les persones que tenen la responsabilitat, que no sempre són els polítics, sinó que a vegades són els funcionaris de la casa que no tenen per què saber moltes vegades el contingut d'això, que se'ls tinga ben assabentats de lo que pertoca i lo que no pertoca, mos evitarem després aquestes coses. Moltes gràcies. Alguna pregunta més? Senyora Escudero. Jo tinc dues preguntes i un prec. La primera pregunta relativa al web municipal es va llançar al mes de juny, és un projecte que està viu, que és dinàmic i estarà contínuament canviant,
però sí que tenia diferents fases que havien de ser fixes i calien anar abordant. Una d'elles estava pressupostada per enguany era l'accessibilitat. Sabeu que l'accés universal de les persones a els recursos municipals no només abarca l'àmbit de l'urbanisme i la web també és un recurs municipal al qual han de poder accedir totes les persones independentment de les seves característiques funcionals. A la legislatura passada s'havien establit ja els contractes amb les empreses especialitzades per dotar el web de els recursos per fer-la accessible per persones amb discapacitat visual, auditiva o intel·lectual. Per tant, estava la despesa pressupostada, les reunions amb les empreses fetes i havia de ser una fase immediata a executar després de la publicació en el web. Per tant, la pregunta és en quin punt es troba l'aplicació de els recursos informàtics per garantir l'accessibilitat universal del web municipal de l'Ajuntament de Benicarló. La segona pregunta és relativa al pàrquing de caravanes i les pluges. El dia 22 d'octubre, Benicarló estava en preemergència taronja per fortes pluges, segons la Generalitat, en alerta taronja, segons AEMET, des de les 12 de la nit anterior. A les 11 del matí d'aixe dia, del dia 22, l'aparcament de caravanes hi havia 5 vehicles aparcats. Eren les 11 del matí, portàvem 11 hores en alerta taronja. Just una hora després, cap a les 12, es desallotgen les caravanes que n'hi havia en aquest espai per precaució, segons diuen les xarxes socials institucionals. Sabem que l'Ajuntament té un pla d'emergències front a les inundacions, sabem que la zona on està ubicat l'aparcament de caravanes està catalogat per la mateixa Generalitat, pel Patricova, com a zona de risc 1 d'inundació, és el risc més alt de tota l'escala. També que l'Agència de Seguretat i Emergències de la Generalitat havia llançat 3 dies abans, el dia 19, un avís que es va difondre per les xarxes socials també, on recomanava retirar els vehicles de les zones que puguen inundar-se i allunyar-se de riberes de rius i barrancs. Atenent a tot això, dues preguntes. Quins són els criteris pels quals es desallotja l'espai després de quasi 12 hores en alerta taronja i no a l'inici de la preemergència que emet la Generalitat? I la segona pregunta, si s'ha recollit o està previst recollir aquest espai per les seves característiques especials dins del pla d'emergències front a inundacions de l'Ajuntament de Benicarló. I la tercera és, com dic, un prec, o tres precs en un suprec. I són relatius al tema de la transparència. Volem recordar que el mes de juliol, quan es van constituir els òrgans col·legials, vam indicar que els acords de la Junta de Govern, quan actua per delegació de ple, no s'estaven publicant al web municipal i que si els acords de ple eren públics havien de ser-los també els de la Junta de Govern. És l'indicador 15 de transparència i a dia d'avui segueix 8. El segon subprec, animar també als diferents departaments a que pengin al web municipal tota la planificació i plans estratègics, no estan tots penjats de les diferents àrees. En aquest sentit, en alguna conversa en un àmbit no formal amb la regidora de Turisme, vam parlar que justet el pla estratègic de turisme no està penjat a la web municipal i seria interessant que estiguera perquè és un document que aporta una visió global de quin és el camí que porta el turisme benicarlandó. Igual que en aquest cas hi ha alguns altres i per tant animar a omplir una mica aquests forats. I per últim, també en tema de transparència, l'agenda d'alcaldia que es mostra al web municipal. Dir que no és només un recurs per satisfer la curiositat de la ciutadania, sinó que és un indicador internacional de transparència, el número 3 concretament. És a dir, la ciutadania té dret a saber quina és la representació institucional que té el seu màxim càrrec. El nostre prec en aquest sentit va dirigit a que la informació que apareix en aquest indicador sigui el més ajustada possible a la realitat. I ho dic per dos motius, principalment. Hem advertit que moltes vegades es barregen els actes i reunions d'alcaldia amb els actes i reunions del càrrec de la Diputació. Per exemple, el dijous 3 d'octubre apareix a l'agenda una visita de la consellera de Sanitat. Qui ho llegeix pot pensar que la consellera ha vingut a Benicarló i s'ha reunit amb l'alcaldia, però no, era una visita de la consellera de Sanitat a l'Hospital Provincial on la representació institucional no corresponia a l'alcaldia de Benicarló, sinó a la Diputació de Castelló. Un altre exemple, apareixen actes i reunions on s'anuncia la presència de l'alcaldessa, però finalment acudeix una regidoria delegada i no alcaldia. I n'hi ha diversos exemples, en poso dos. Dilluns 21 apareix en l'agenda assistència a la Junta de Portaveus i no va ser així. O el dimecres 16 d'octubre també apareix la firma del conveni per assistència jurídica a persones amb problemes de la vivenda on va acudir el primer tinent d'alcaldia a fer aquesta firma. Són alguns exemples, n'hi ha més, però per això hem volgut fer aquest prec. Sabem que moltes vegades és molt difícil planificar una agenda amb exactitud i que moltes vegades del que se tenia previst en un principi al que surt al final les coses canvien molt. Però en aquest cas el que demanem és una modificació d'aquesta agenda de manera que el que quede reflectat al web municipal, que és el que quedarà ahir per a la posteritat, sigui un reflex de la realitat. I com dic, el reflex de la realitat d'aquesta institució de l'Ajuntament de Benicarló.
i ja està. Bé, vaig a contestar un parell de coses i les altres les contestarem en el pròxim ple. En quant al prec del senyor Manyà, ja sap que els precs pues, no se contesten, però en aquest cas, com fa referència precisament a l'advertència de la Junta Electoral de Zona, la llei electoral ho diu molt clar, que quan comença el període electoral, no quan comença la campanya electoral, sinó quan comença el període electoral, que és quan se convoquen les eleccions, no se pot publicitar logros, no sé com se diuen en valencià, logros en castellà, ni fer publicitat, no, de tot el que se fa a l'Ajuntament. Hem d'anar molt en compte perquè hi ha partits que tenen més fàcil la denúncia que uns altres, i això li ho he de dir, i el seu partit, per molt que vostè pareix que s'hagi disculpat en que no ha sigut vostè el que ha denunciat, sí que el seu partit, concretament una persona que té la Vinaròs, és la senyora la que representa en aquest cas el Partit Popular, pues, té una fixació en l'Ajuntament de Benicarló i concretament en mi, i sí que ens va fer un requeriment de que llevéssim tres notícies que hi havia a la pàgina web. Se van llevar en el seu moment, immediatament, seguint les ordres, vam recurrir, sí que és veritat que vam presentar un recurs firmat per mi, i van dir que no s'acceptava el recurs i ens van fer llevar aquestes tres notícies i immediatament les vam llevar, però vull dir que això és una pràctica habitual, passa en molts ajuntaments. Però va arribar un altre requeriment dient que un articulet que s'havia publicat al Mediterrani, que havia firmat jo, que havia escrit jo, que també no complia el requisit electoral. En aquest cas li he de dir que això no s'ha admès i que qualsevol persona pot publicar en un mitjà que no és públic, que com és el Mediterrani, qualsevol article d'opinió, de manera que en aquest cas no se li va admetir. O sigui, el primer requeriment que va fer la Junta Electoral de Zona sí que es va admetre i vam llevar aquestes tres notícies. Com també podrà comprovar els ciutadans de Benicarló, fa molt de temps que no fem rodes de premsa o simplement només se fan rodes de premsa com la d'avui del senyor Juvaní, pues, per anunciar un tipus de carrera o qualsevol altra cosa, però realment pues, no s'han fet rodes de premsa ni des de fa molt de temps, no? Precisament per la llei electoral. De manera que, bé, jo li he de dir que la llei l'hem de complir tots i per supost que nosaltres acatem si n'hi ha una denúncia de la Junta Electoral de Zona i ho fem. Està clar que ara, pues, avui comença la campanya, aquesta nit comença la campanya electoral i bueno, pues, el dia 10 seran les eleccions i a partir d'ahir pues, ja tot se normalitzarà. I, com dic, les altres preguntes les contestarem en el pròxim plenari, però sí que li volia contestar a la senyora Escudera en el tema de l'agenda de l'alcaldia. Jo, de veritat, que estic aquí moltes hores dedicada a l'Ajuntament i no tinc temps de mirar si realment l'agenda d'alcaldia complir això, però si és veritat el que vostè ha dit de que se barreja una mica l'agenda d'alcaldia en l'agenda de la Diputació, doncs està mal. Per supost que faré l'advertiment a la persona que porta aquesta agenda d'alcaldia per a que se complisca, però com dic, jo fa molt de temps que no ho miro. Si vostè ho ha mirat i realment ha vist que hi ha alguna anomalia, pues fa bé de dir-me-ho perquè se corregirà, i sí que m'agradaria que l'agenda d'alcaldia sigués el més ajustat possible a la meva agenda real, perquè realment els ciutadans de Benicarló també podran comprovar realment pues, tota la feina que es fa, no? des de l'alcaldia i totes les hores que s'està treballant. Així és que bueno, pues, jo faré les indicacions a la persona que porta aquesta agenda d'alcaldia en el portal de transparència per a que s'ajuste estrictament a el que realment faig, i com dic, doncs, jo no he tingut temps de mirar-ho, gràcies per advertir-me-ho i procurarem corregir-ho. Les altres preguntes, com dic, se contestaran al proper plenari, i si és que sense cap altre assumpte a tractar, s'alça la sessió.